Lèxic de les festes i espectacles. Es diu cavalcada, no cabalgata. La forma correcta és aplaudiment, no aplauso, que és castellà. Cal dir cercavila, ni passacalle ni passacarrer. Es diu confraria, no cofradia. Això és una disfressa, no un disfràs. Es diu desfilada, no desfile. La forma correcta és estrena, paraula femenina, i no estreno. Cal dir revela, no verbena. Es diu garlanda, no guirnalda.